següent pregunta és sobre les polítiques públiques en relació als drets sexuals i reproductius de les dones. La formula en nom del subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, la diputada senyora Natàlia Sánchez. Bon dia. En la setmana del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones, volem posar de manifest el que entenem que és una forma de violència masclista i institucional que ha estat sempre la menys visible i la més silenciada. I ho fem arrel de les informacions que ha fet públiques l'Observatori de Drets Sexuals i Reproductius, a les quals agraïm avui la seva presència en el ple, i en les que denuncien que més del 80% de les usuàries de Provida a Catalunya són derivades de serveis socials públics, un 25% de l'Ajuntament de Barcelona, un 50% d'altres ajuntaments i més d'un 5% per part d'equips del Sistema Públic de Salut, responsable del Departament de Salut de la Generalitat. És evident que aquesta pregunta ens agradaria dirigir-la a la consellera de Salut, però bé, com que tot plegat toca diferents conselleries, també creiem que és oportú adreçar-la al conseller. Els serveis públics d'atenció i planificació familiar dels ajuntaments i del Sistema de Salut Públic han d'assegurar la informació i l'assessorament legal, mèdic i psicològic a totes les dones per tal de garantir l'exercici del dret a l'avortament. La vulneració dels drets sexuals i reproductius suposa una vulneració dels drets humans. Adoptar un enfocament de drets sexuals i reproductius significa que aquests drets no només garanteixen l'accés a l'atenció en salut sexual i reproductiva, sinó que també garanteixen l'autonomia de les dones sense cap discriminació. No podem entendre com des dels serveis públics es deriva a dones embarassades entitats com Provida Catalunya, que pretenen impedir el lliure accés a una salut reproductiva sexual integral per dones i altres persones amb capacitat de gestar. Conseller, troba normal que des dels serveis d'atenció a les persones que depenen de diferents departaments es derivin dones a organitzacions que neguen el dret a les dones? I és més, troba normal que organitzacions que ataquen els drets de les dones rebin subvencions públiques, per exemple, des del seu departament? Per respondre...